bueno, vaig venir de viure de fora, fora vol dir fora d'Espanya, i vaig aterrar a Sant Boi, que és on he crescut, no? I em vaig adonar la mancança que hi havia davant de l'activisme LGTBI, i ja ni t'explico amb el tema del VIH i les ITS, zero. Llavors vaig enganyar un grupet per poder crear aquesta entitat. Al principi la idea era aquesta, no? Dins del col·lectiu LGTBI, quines són les més discriminades pel propi col·lectiu i també, òbviament, pel resta de la població, no? Si realment dins del col·lectiu hi ha aquesta discriminació. Però al final ens hem mogut segons el ritme i les necessitats que hi havia i que segueixen existint a Sant Boi, i llavors realment ens enfoquem a tot el col·lectiu. Com una oportunitat per a la pedagogia i la transformació de contextos socials on queda molta feina encara per fer. Queda moltíssima feina encara per fer. S'ha de prestar especial atenció a col·lectius de persones trans que pateixen una forta estigmatització i discriminació. Les activitats principals són les de, diguem, podríem dir sensibilització, encara que no m'agrada gaire la paraula, m'agrada més dir de naturalitzar les realitats de les persones del col·lectiu LGTBI i, òbviament, també les persones que vivim amb el VIH, no? I fent, doncs, aquestes formacions, xerrades, participo, tinc un espai a la ràdio Sant Boi que es diu Sexualité, que faig cada dimecres de cada 15 dies, però ja serà cada setmana, parlem de salut sexual, i aquestes són realment les nostres eines. L'altre és anar als centres educatius, als instituts, als centres oberts, als esplais, a fer aquest tipus de formacions. Som els tots diversitat sexual, no? La identidad de género es una cosa y la orientación sexual es otra. Las personas trans podemos tener cualquier tipo de orientación sexual. No tenemos que estar forzosamente dentro del colectivo LGB. Podemos ser heteros perfectamente, podemos ser binarias, podemos ser no binarias, podemos ser de todos los colores habidos y a ver. Es que las personas trans, son como el resto de las personas, formamos parte de lo que significa la diversidad humana. Quan jo vaig començar la meva transició, estava una mica perdut perquè no tenia cap lloc on anar-hi o cap lloc on estar, i volia, sobretot a Sant Boi, que és on visc, doncs vaig buscar alguna organització o alguna entitat que col·laborés amb el col·lectiu. Llavors vaig conèixer Sant Boi en Positiu, Transbaix, i vaig voler col·laborar amb ells per informar-me, per sentir-me part de la lluita de que Sant Boi es lluiti per la informació, perquè no hi hagi gent que ho passi malament per discriminació, una mica per suport a tota la gent que passa per aquesta transició. Ens hem anat movent improvisant segons les necessitats del municipi, i una d'elles era el problema, potser, o la poca facilitat de que una persona que hagi tingut una relació de risc pugui acudir a dins de la seva zona, no? Dins del seu municipi, sense tenir que traslladar-se a Barcelona, que està tot allà massa santificat, i realment ens semblava que aquí havia d'existir un punt no només d'informació, sinó també de detecció. La cosa és que, clar, tota la burocràcia que s'ha de dur a terme per realitzar aquest tipus de prova, doncs vam decidir que mentre que no tenim els permisos per fer les proves ràpides, doncs comprar un lot d'autotest, com que pot comprar qualsevol persona en una farmàcia, i tenir-los. La idea és que si la persona compri l'autotest i fem l'acompanyament davant de la prova de VIH. Jo sóc voluntari, llavors participo quan fan, sobretot de forma presencial, doncs col·laboro a la part logística. Quan necessiten voluntaris perquè hi ha activitats, doncs, que es necessita més gent que una o dues persones, o, doncs sempre intento, quan tinc temps, doncs col·laborar. Sobretot al meu àmbit de les redes socials, doncs sí que intento informar, i bueno, la part cadascú ho fa quan pot. Crec que a vegades hem
de nosaltres mateixos, no? Buscar la lluita, perquè si no lluitem nosaltres no lluita ningú. Llavors és una mica, quanta més gent, quanta més persones es lluiti, més canvis hi ha, i això és un bé també per tu i per als que viuen amb tu, més que res. Llavors, a mi això em plena.